Bé, abans els ho comentàvem, banyar-se en llocs prohibits pot costar-los car. Enguany, la xifra de morts en platges, rius i piscines quasi duplica la de l'any passat i el senyal que indica la prohibició es convertís la majoria de les voltes en un element decoratiu. Sabina ha pogut comprovar a la Sud d'Antella com molta gent no fa cas d'aixes prohibicions. Platges, piscines o rius, cadascú elegeix el seu lloc per a refrescar-se a l'estiu, encara que no sempre es prenen precaucions a l'hora de banyar-se. És el que passa a la Sud d'Antella, la presa que canalitza les aigües del riu Xúquer i que s'ha convertit en un dels llocs preferits per als veïns per a combatre les altes temperatures, tot i que, com indica en esta placa, està prohibit bañarse. ¿Ha visto que hay carteles que pone que está prohibido bañarse? ¿Aquí? Ah, pues no lo hemos visto. No? Ara n'aneu tan carregats. Anem a tirar-nos per baix, per la cascada. Però això se pot fer. Clar. Però si fica que està prohibit. On? Hi ha molts cartells per allí que fica prohibit bañar-se. No he vist ningún cartell allí. Pues no van a indicar bé. En els últims anys, 2 persones han perdut la vida a la Sud d'Antella. Així el que passa és que molta gent del poble, dels alrededors, no li ha passat mai res, que jo sàpiga. Sol és la gent que ha sigut imprudent, o per alcohol o per talls de digestió. T'acabes de tirar així i vas banyat. Això és un poc perillós, no? Un poc perillós si vas banyat, però si te bares, si te fas mal al caure. I per què ho fas? Per divertir-nos. Tota la vida hem vingut a nedar i ens hem tirat així. No penses que és un poc imprudent? No, jo no tinc por. Tu continuaràs arriscant-te, no? El problema és això, la gent que ve de fora no ho sap i vol fer-ho, doncs sí que ha hagut més d'un que s'ha pogut fer mal, però... Pràctiques com aquestes, gravades per aficionats, posen de manifest la falta de consciència del perill que corren els banyistes. Falta medida de seguridad. En zona donde está acotado, donde está la prohibido el baño, he visto que hay niños en zonas de grandes turbulencias y es peligroso. Y no he visto ningún tipo de seguridad ni nadie que les pueda controlar. Quina és la zona més perillosa d'ací de la Sud? La de dalt. La de dalt. Sí, i més riu per amunt hi ha més corrent. Perquè s'esvara... Però no tots se n'adonen del perill de banyar-se a zones prohibides. Si saps nedar, no n'hi ha cap de perill. Si no saps nedar, no te claves en la banyera. Penses que la gent som un poquet imprudents a l'hora de disfrutar de llocs com estos, de aigua? De esto no, yo lo veo allá cubre. Y allí sí que da miedo, además allá hay algas, pero aquí no hay peligro. No te pareix perillós? No, si vas a Espanya no té cap problema. El problema és la gent que se tira fent el burro i... Aquest estiu ja són 31 les persones que han perdut la vida a les platges, piscines i rius de la Comunitat Valenciana. No fer cas a aquestes senyals pot tindre conseqüències tràgiques. Si passa alguna cosa és per compte de la responsabilitat de cadascú. Al 2010 van morir 16 persones a les zones de bany de la Comunitat Valenciana. Enguany les víctimes s'han duplicat. És la nostra responsabilitat evitar més desgràcies.